És objectivament desagradable no sentir cap il·lusió. Hi ha la impressió que donaran el 6%. Han tingut un accident d'auto. Si jo pogués fer un resum del que he escrit, sobre el resultat que fins ara ha tingut la meva existència, diria el que segueix. Barcelona, ciutat bona, matinera en la bondat. Aquests homes consideren la riquesa dels altres amb molta parsimònia i amb un aire de llepafils. El senyor Paret era amic de tothom i es pot dir que a Torrelles no hi havia ningú que no el conegués. Senyor Paret, aneu amb compte amb la cuissó dins del nas. Jo no he esperat mai res de res ni de ningú. Si m'ha caigut alguna cosa favorable, ho he considerat una propina increïble.